la llum és com màgica, no? És realment molt guai quan entres. Molt impressionada. La sensación de entrar en la nave central ha sido espectacular. La meva companya de pis es va apuntar al concurso i va aconseguir 4 entrades i ens va invitar. A mi m'encanta la llum. Aquesta combinació de colors segons on va el sol, la veritat és que és una cosa que és fantàstica. Com ha aconseguit aquest, no, el plasmar la natura dins d'aquesta obra majestuosa, per mi és que és màgic. Exuberant, magnífic, extraordinari. Orgullosa de tindre aquest temple aquí a la nostra ciutat y la sensación de flotabilidad, de elevación, ¿no? Con respecto a esta tabla que se va a poner, me parece una muy buena idea que se exponga aquí para que se pueda apreciar y que luego pues ya sepamos dónde va a ir y la reconozcamos.